hem d'intentar buscar una normativa que doni doncs, cobertura, que faci possible que l'activitat turística a la ciutat doncs, és una realitat i genera beneficis, però que aquests beneficis s'han de poder notar no només en determinats sectors de la societat de la nostra ciutat, sinó més en general. I a més, que aquesta normativa ens permeti doncs, anar reconduint i reduint les molèsties que avui doncs, els veïns i veïnes es veuen afectats diàriament.